Sí, bé, de fet, la teoria que Cristòfol Colom està emparentat amb una casa reial no és meva ni és moderna. Ja fa uns quants decennis, 20, 30 o potser alguns 40 anys ben bo, des dels anys 70, que des de diverses perspectives han intentat vincular en Colom a la casa reial. Estiguin d'acord. Una d'aquestes línies d'investigació és la que ja de fet fa 15 anys que s'està treballant, és la que diu que Cristòfol Colom va néixer a Barcelona. Avui en parlarem a fons. Però pel que fa al seu origen, al seu lloc de naixement, ha estat sempre un motiu de polèmica. Hi ha qui afirma que era genovès I que, atenció, cordeu-vos el cinturó i assegueu-vos al sofà, és la següent. Cristòfol Colom era català. De les primeres que recordo són les d'en Bert Martorell. Manté innovadores teories sobre Cristòfor Colom. Era fill del príncep Carles de Viana, perquè les seves actituds, els títols que tenia, l'empresa que fa, com es relaciona amb el rei. Diu, per exemple, que era de Barcelona Un home més que noble. i que les tres caravel·les van salpar cap a Amèrica des de Pals. I el que passa és que en Colom no pot ser el fill d'en Carles de Viana perquè en Colom és més gran que en Carles de Viana i la cosa no s'aguanta pel cap ni pels peus. Apareix la polèmica al voltant del seu origen. Però bé, però el que sí que és important és que ja en Bert Martorell ja deia que en Colom havia de pertànyer a la reialesa. És una polèmica que, pel que sembla, no només té o tindria una motivació purament històrica, sinó que també podria ser política. Com a mínim això és el que investiga des de fa anys el Jordi Bilbeny. També la Sara Leibovitch, amb un llibre que relaciona en Colom amb un jueu. La teoria que es desgrana en el documental El descobriment d'Amèrica, una conspiració d'estat. Intenta explicar també aquesta reialesa i diu que ell seria membre de la reialesa, però jueva. Jordi, com estàs? Expectant Per què? a veure com resulta tot plegat. A veure què et pregunto. Hi ha una altra teoria també d'uns autors castellans, també dels anys 70, que expliquen que en Colom no pot ser un simple genovès, sinó que ha de ser un membre de la Casa Reial de Castella. Està en molta part fonamentat amb la feina que ha fet l'historiador Jordi Bilbeny durant els darrers 15 anys. Ha publicat 2 llibres, moltíssims articles especialitzats sobre aquesta qüestió i ara s'han decidit a fer el salt en el documental. Perquè té les armes reials, perquè és almirall, I en canvi el Colom genovès era fill de taverners i llaners. perquè els almiralls eren només, únicament i exclusivament al segle XV, els almiralls són membres de la Casa Reial. Que no podia ser Impossible. que Cristòfor Colom genovès fos una persona a la qual se li hagués confiat una empresa d'aquestes característiques quan era un bala perduda, per entendre'ns. No ben bé un bala perduda. Més que res pels títols de noblesa. Vull dir, se li otorguen uns títols d'almirall, de governador i de virrei, i aquests títols només els podia portar algú que estés emparentat amb la família reial. Jo, a tots els llibres que he escrit sobre en Colom, parlo bàsicament de censura i en Colom hi té un capítol. I aquí és el més important de tot. L'actitud, els actes que es veuen, els títols que se li donen, els càrrecs que té, que tots ells estan vinculats a la Casa Reial. Perquè els altres capítols sovint són per explicar què és la maquinària censora, amb quines lleis es regula, com es controlen les impremtes, com se supervisen els originals i com tot allò que surt imprès ja és una cosa censurada. De què estaríem parlant? Des del fet de fer-lo a ell d'una nacionalitat que no era, D'un historicidi. des del fet de canviar el nom dels mariners, Un assassinat històric amb connotacions polítiques molt greus. des del fet de canviar el port de sortida. Els censors que reelaboraven els llibres abans que sortissin impresos ho arreglaven per amagar la transcendència política i humana catalana que hi havia hagut en l'empresa. Des del fet d'esborrar tot allò que tenia relació amb Catalunya, ja no amb Amèrica, sinó també amb Itàlia. I per què es diu, doncs, que era genovès? A Gènova hi ha documentat un Colom, o el Colombo. Colombo, sí. Un Colombo. Perquè a la Castella del segle XV i XVI, per genovès no en tenien els de la ciutat de Gènova. Però vostè diu que genovès n'hi deien a qualsevol persona que fos estrangera. Sí, sinó qualsevol estranger a Castella, sempre i quan fos d'aquest lloc del Mediterrani proper. O sigui que pots trobar-te que a una persona de Marsella li diguin genovès, a un català li diguin genovès, però també a un napolità li diguin genovès. Et trobes que porten testimonis, i els testimonis diuen sí, és veritat que en Colom és genovès, però no sabem de quina nació. Ja. Aleshores, aquest és un terme. I l'altre és perquè a Gènova apareixen al llarg del segle XVI una família que es diu Colombo. Jo recordo que quan era un criu la meva mare em deia que el seu pare li deia que per tradició familiar que s'havia passat als avis, deien que els seus avis deien que Colom era català.
Aleshores, intenten passar el nom d'aquest colom català al colombo genovès, dient que era la mateixa persona, però que no era, perquè el colombo genovès era un llaner, i el colom català, o els colom català, perquè també hi ha altres colom a més d'ell, doncs són polítics, religiosos, corsaris. El mètode científic és el mateix sempre. Es parla de palos de Moguer, es parla que surten de Sevilla. Nosaltres partim d'unes dades experimentals. Amb aquestes dades es desenvolupa una hipòtesi. Es parla que surten de les costes d'Espanya, es parla que surten de Cádiz, del riu Guadalete, de Palos de Portugal. Després una teoria, i aquesta teoria el que fa és explicar els fets experimentals o fer unes prediccions que s'haurien de complir. De les Canàries, d'enlloc. El que passa és que després, quan tu no consultes només dues línies d'informació, Cádiz o Palos, sinó que consultes tota la resta de documentació i de llibres impresos, el 15, el 16, el 17 i el 18, manuscrits inclosos i testaments i cartes entre particulars... En el cas de la investigació de la història, les dades són dades que tenim recollides, recopilades i que moltes vegades han estat falsejades, o han estat canviades, o han estat modificades. Te n'adones, doncs, que hi ha moltes més traces. Hi ha cronistes que expliquen que en Colom va travessar l'estret de Gibraltar. Per tant, ens podem basar en unes dades que no són certes per crear models d'explicació i que ens poden portar a errors. O sigui que el mateix que estava dient aquest senyor, que estava fent un descobriment, és el que, per tradició familiar, jo sabia a casa. Si t'han colat una mentida així tan gran, vull dir, és que t'ho poden colar tot. De què agafes com a referència? Vull dir, és que pots dubtar de tot. Però no ens enganyem, darrere un model d'explicació de la ciència natura o de la història hi ha uns interessos econòmics, polítics, de poder, que fan que costi molt fer un canvi.